Totes les creatures vivents van alçar el cap per mirar aquell pont entre el cel i la terra. Que preciós va ser tornar a veure resplendir tots els colors clavats en harmonia. I així va ser que des d'aquell dia, quan tots els colors de l'arc de Sant Martí estan ben junts, s'uneixen per formar el color més brillant de tots, el blanc, el color de la pau.